Bon dia a tots i totes. Per als que encara no em conegueu, jo soc l'Andri Espuny, actualment tinc el plaer de portar la Direcció General de Transparència i de les Obertes de la Generalitat. I primer de tot m'agradaria expressar el goig que fa veure aquesta sala plena de gent, no tant perquè som nosaltres que organitzem una cosa que sempre fa content, sinó perquè penso que és significatiu de la importància que cada vegada estem entomant més amb el tema de dades obertes, no? En tots els àmbits, tant externament a l'organització, perquè veig cares conegudes de dins de la casa, com també em consta que hi ha gent aportada de fora, del sector empresarial, d'activistes, periodisme de dades, acadèmics, i penso que això és una bona notícia. Bé, com sabeu, els que us heu inscrit, avui inaugurem el Cafè amb Dades, que és la primera d'una sèrie de sessions divulgatives en format de píndola de dues horetes, que volem fer amb una periodicitat de dos o tres mesos, amb l'objectiu aquest que comentàvem, no, de fomentar el coneixement i l'ús de les dades obertes entre el personal de les administracions públiques, però també entre la ciutadania en general, societat civil, el món empresarial, acadèmia. La idea és poder parlar de les dades obertes tant des de la vessant de l'estratègia de la Generalitat com d'altres iniciatives interessants que ens puguin servir de model. L'objectiu al final és visualitzar totes aquestes potencialitats que tenim amb les dades públiques, no? com les podem obrir, com les podem tractar, com les podem sobretot compartir. No? Que ja sabeu que les dades obertes, jo soc una fan reconeguda i absoluta de les dades obertes, tenen moltes utilitats, poden servir per moltes coses, però principalment jo penso que des del que és l'administració pública, els gestors públics, un dels objectius que hem de perseguir és poder donar eines que facilitin no només el donar les dades a la ciutadania, sinó també el traslladar la informació que hi ha darrere d'aquestes dades. No? I una mica la sessió d'avui, que focalitzem en l'àmbit de les visualitzacions, de com fer visualitzacions amb les dades obertes, doncs una mica era la idea. No? Això és el que explicarem. Per cert, comentar-vos que, no sé si està posat aquí, si allà sota el petitonet, tenim un hashtag que és el Cafè amb Dades, per si voleu anar piulant i començar a fer rebombori a les xarxes socials, que ens comencen a conèixer, doncs teniu el hashtag aquest. Bé, en principi, el format d'aquestes sessions serà sempre una petita introducció per part nostra, la Direcció General, explicant-vos algunes novetats o presentar un tema que pugui ser de l'interès vostre, per posteriorment cedir el protagonisme als departaments de la Generalitat o altres sectors altres òrgans autors del sector públic que ens puguin explicar alguna experiència amb les dades obertes, d'obertura, de visualitzacions, de com han arribat a determinat projecte. I no tant des del punt de vista de mireu que bonic que m'ha quedat això, sinó intentant explicar el camí que hem recorregut per arribar a aconseguir allò. De forma que puguem aprendre tant dels seus encerts com de les seves errades, perquè penso jo que de vegades n'aprens més d'allò que ens hem equivocat per no tornar-hi a passar que d'allò que ens ha funcionat correctament. De forma que ens puguem aprendre dels projectes i del camí que han fet altres companys per assolir els nostres, no? Que ens pugui ajudar amb els nostres. Així com podeu veure amb aquest primer programa del primer Cafè amb Dades, ens focalitzem, com deia, en les visualitzacions dinàmiques, amb una explicació primer del que som, com les podem fer, no? Quins beneficis ens aporten, i posteriorment presentarem dos casos concrets. Un per part de la Direcció General de Memòria Històrica, la qual agraeixo des d'aquí la seva participació, i un altre de la nostra Direcció General al respecte de les sol·licituds del dret d'accés a la informació pública. I bé, donades les dates que són, doncs deixeu-me felicitar-vos les festes i deixeu-me també tenir un molt sentit record per aquelles famílies que aquest Nadal no serà un bon Nadal, només serà un Nadal, perquè no poden estar tots. Perquè hi ha gent, companys i amics nostres empresonats injustament per haver simplement fer un exercici de democràcia.
I com a mostra de suport i recolzament a nostra gent, que estan justament a la presó, doncs ja se'n vaga de fam. Aquest cafè, primer cafè amb dades, no serà cafè amb croissants, només serà cafè amb aigua, però de totes formes confiem, us convidem a quedar-vos al final de la, de les xerrades, de les presentacions, per poder compartir i analitzar tots plegats i fer una mica de xarxa, crear xarxa, que és el que pretenem amb aquestes jornades. Bé, sí, res més. Que ens prenem aquest projecte amb moltes ganes i molta il·lusió, i ara us deixo amb en Joaquim Torda, que és el subdirector de Transparència i Dades Obertes, que us presentarà l'estratègia de Dades Obertes que estem seguint des de la Generalitat. Altre cop, gràcies i que gaudiu de la jornada.